Chacón és una novel·la que aspira a ser diferent, que aspira a divertir i que tracta el tema del que queda dels morts. Agradarà al lector quan l'agradi el George Perec, les obres de George Perec, però també el Robert Cooper, que és un escriptor que ha fet coses similars dels que apareixen a Chacona. Una música molt evident, la Chacona de Bach, en re menor, per violí sol. Un lloc, potser a l'Eixample de Barcelona, que és més o menys on jo imagino que podrien passar l'acció, tot i que podria ser qualsevol ciutat més o menys gran d'Europa, diria. Una beguda, potser un cafè ristretto, ben potent. Un plat podria ser un bon curri indi molt picant. Toco cada dia al piano, però no escric cada dia. Que hi hagi silenci absolut, o sigui, no escolto música, i que haver-me pres almenys un cafè, o dos si pot ser, 3 ja és quan vaig molt necessitat d'escriure. Escric amb brúixola, sé que més o menys cap on anirà, sense saber com hi arribaré, però quan trobo el plànol estic molt content. Realment m'agradaria tenir plànol, però no el tinc. Sempre ordinador. Volia dir un Nabokov, que és el meu escriptor preferit, dubtava entre Lolita i Pálido Fuego. Lolita és el més famós i és una obra mestra, però Pálido Fuego segurament és el que més m'ha influenciat, per tant, potser em quedaria en Pálido Fuego. Després diria els contes de Cortázar, Kafka, El procés. Javier Marías m'agrada molt i em va entusiasmar la primera novel·la que vaig llegir d'ell, que és Mañana la batalla piensa en mi. M'he deixat una altra, que també és necessari perquè era el 5è, John Banville. Diria Eclipse, perquè va ser el primer llibre que vaig llegir de Banville. No és el meu preferit, però va ser la primera impressió que vaig tenir d'aquest autor, que ara figura entre els meus preferits, perquè ho he llegit tot el que... Llegeixo ficció, tant clàssics com moderns, molt. Llegeixo algun assaig de tant en tant, poesia molt poca i teatre gairebé mai. A tot arreu. Nabokov. Home, els autors que són així solemnes, pretensiosos, aquests els evito, però no em faci dir un nom. Doncs Proust, i això que m'agrada, però a mi un llibre que superi 300 pàgines ja em sembla una falta d'educació i de decència, i m'agrada, i jo crec que al final l'acabaré llegint, però em supera per l'extensió. I l'altre clàssic que no he llegit és la Bíblia, perquè em sembla precisament que té tot això que detesto, la solemnitat i la... Però vaja, crec que estaria bé llegir-ho perquè segur que em donaria moltes idees. Intento arribar a la meitat. Home, si és molt dolent ja no passo de les primeres pàgines, però en general ja m'informo i intento arribar a la meitat i després decideixo si val la pena o no, perquè clar, invertir el temps en un llibre és un gran sacrifici.